Gràcies, senyor president, senyora consellera, consellers, també consellera, diputats, diputades. 20 anys del Partit Popular no se solventen en 100 dies. Intentarem fer-ho en aquests 4 anys. Evidentment, compta en el recolzament del grup parlamentari Compromís dintre d'este mestizatge que a alguns els preocupa. Saben el que és el contrari del mestizatge? La pureza de la raça. És això el que els agrada més? Vostès han tingut 20 anys per a desmantellar la sanitat pública valenciana i crear una xarxa clientelar que ens està xuclant la sang del poc finançament que tenim. I tot això és el mantra mediàtic, evidentment fals, de privado mejor que público. I ara què tenim? Què ens deixen? Parlem d'herències, el temazo vostre de sempre. L'herència que deixen, és així. Estem a la cua en assistència sanitària des de fa més de 10 anys, en nombre de llits per habitants, en quantitat de metges per habitant, de despesa farmacèutica, en nombre d'infermers i infermeres, centres de salut en barracons i múltiples investigacions judicials. Fem rècord en abandono en la presa de medicaments perquè la gent ha tingut que triar sota el seu govern entre prendre els medicaments i menjar. Això és el que deixen, eixa és la seva herència. Bé, una pèssima gestió que deixa una tremenda ferida econòmica i social i evidència per a qui governen vostès. Com les multes també que deixen o les sentències que tindrem que pagar. Perquè qui té que pagar aquesta multa de 10 milions d'euros a la Comissió Europea per amagar les factures de la despesa sanitària? La pagarem entre tots els valencians i valencianes per culpa de la seva mala gestió? Perquè no la pagarà el senyor Llombart, no? I sé que se n'ha anat ja, perquè clar, ha tornat a la privada perquè estar en l'oposició pues, fa més fred, no es pot ajudar els amics. I si parlem de ressonàncies? De Vicente Saus, amic de Zaplana, soci de Sergio Blasco, també de molt bona família. De la factura econòmica que detalla el cinte comptes, a aquesta factura explicada per la consellera n'hi ha que sumar el dèficit en la qualitat, en l'assistència, amb equips que no s'han renovat des del 2003, encara que en el plec de condicions exigia la renovació sistemàtica. Des del 2003, segons diuen les actes d'inspecció, sense presència en molts casos de radiòlegs i han estat donant prioritat a l'atenció a pacients de la privada en comptes de la pública. I són les conseqüències de la privatització d'aquestes concessions sota les seues mans. I si parlem dels contractes de la seguretat privada en la sanitat, amb ESAVE, per exemple, investigat per un frau de 30 milions d'euros a la seguretat social, una empresa que no pagava els treballadors, que ha deixat sense atenció d'aquesta seguretat a la fe, o l'adjudicació del servei de hemodiàlisis, que també és qüestionat per els informes del síndic de comptes, o de la seva manera de col·locar els seus afins al grito de tongo, tongo, tongo. Sí, no se'n recorden ja del tongo, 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 quan vostès estaven col·locant els seus en la fe, sí, també. De la seva decisió de passar l'atenció dels empleats a les mútues, inclús dels empleats que treballen en els hospitals i els fan anar-se'n a una mútua per a ser atesos, la després tindré que tornar a l'hospital, que això ja és rizar el rizo. Però això és el que han fet vosaltres. O els plans de xocs amb concerts en la privada, fugint de l'autoconcert, fugint del propi servei públic, costant-nos més diners. Les llistes d'atesa inassumibles amb total opacitat. Amb total opacitat. La gent sense saber quan li va tocar i per què n'hi ha una gent que va abans, si tindrà algun contacte o què està passant. Opacitat. Perquè l'opacitat s'ha patit des de l'oposició i l'han patit també els ciutadans sota el seu govern. La precarietat laboral, especialment en urgències, l'enxufisme institucionalitzat a través del famós bolsín, declarat per la inspecció laboral. Persecució laboral i sindical als investigadors del príncep Felip.
i també els investigadors d'algunes de les fundacions dels hospitals, com la de la Fe, que van acomiadar a tots els membres del comitè d'empresa, a tots els membres. Perquè, evidentment, la gestió privada, el famós model Alcira, no és més que una part del seu pla de desmantellament de la nostra sanitat pública. Però, a pesar de tot, la sanitat pública ha funcionat perquè molts professionals se la creuen i han estat fent un gran esforç durant aquests anys per superar tot el seu desgavell. Per això és necessari també, senyora consellera, establir ràtios de mínims de personal, garantint la qualitat i, efectivament, com ha dit, no premiar l'estalvi, sinó els resultats i la qualitat de l'atenció. En Compromís tenim molta pressa per a recuperar el nostre sistema de salut públic, universal, equitatiu, de qualitat i participatiu. Aquesta nova etapa ha de recuperar per a la ciutadania efectivament els 5 departaments de gestió privada, Ribera, Manises, Dénia, Alts, Vinalopó i Torrevella, que ja suposa el 39% del pressupost. Empreses que exploten els treballadors manipulen les xifres d'Atesa, no han complit les seues obligacions contractuals, no fan substitucions deixant a la gent sense serveis, tanquen plantes sense saber per què, tot per estalviar, i evidenciant que els criteris de negoci aplicats a la sanitat suposen una mala atenció. I Sina, mentre recuperem la gestió de la sanitat, se'ls ha de requerir que complisquen les seues obligacions al peu de la lletra. Efectivament, potenciant la inspecció, controls d'inspecció reals i no mirar cap a un altre costat, que és el que vosaltres heu estat fent. Perquè les víctimes d'aquesta mala gestió som els usuaris de la sanitat pública. Som nosaltres, els valencians i valencianes. Jo no sé si quan dic els usuaris de la sanitat pública estan inclosos vosaltres. No ho sé. Vostès també s'han humiliat davant una gran injustícia, perquè efectivament necessitem un finançament just i adequat per a la sanitat pública, perquè no es pot exigir el compliment del dèficit, com fa el govern central, sense que ens paguen el que ens toca. No se pot, com fa el seu govern del Partit Popular, com fa el senyor Montoro, no se pot complir un dèficit si ens estan pagant menys del que ens toca. I li vaig a dir una cosa. Jo estava en el debat de l'Estatut, sap? I ahir vostès tampoc recolzaren una millora del finançament. Tampoc, o sigui que no tenen motius per estar orgullosos, perquè la clàusula Camps no és un motiu d'orgull. Perdonen, senyories del Partit Popular, no pot ser un motiu d'orgull. I d'aquells polvos, estos lodos. Però, evidentment, no tots són diners. El nou model, efectivament, implica democratització, transparència, exigir compliments, aplicar criteris de qualitat i bona gestió, un nou mapa sanitari realista, i són moltes de les exigències que s'enfronten a les que s'enfronta aquesta nova etapa que comença. Vostès han deixat morir els problemes. Així, durant 4 anys hem estat preguntant què anaven a fer en la Fe de Campanar. Què anaven a fer? I què dia el secretari autonòmic? Pues no ho sabem, quan ho sapiguem ja contestarem. Eixa era la resposta. Han deixat que això se desmantellara. Han deixat que ONGs, a les que vostès cridaven, anaren allà a agafar el que els donara la gana. Com Cazadores sin Fronteres, per exemple. Allà han anat a agafar el que volien, per a muntar despatxos i coses. Sí, sí, això és el que han fet vostès. Mentre se pensaven que se'ls va ocórrer derruir-lo 3 setmanes abans de canviar de govern. En fi, això és una de tantes coses que deixen. Evidentment, nosaltres estem convençuts que millorant la qualitat a tots els nivells, l'assistencial i la gestió econòmica dels recursos humans, de les compres de materials, dels concerts sanitaris, també podrem estalviar diners i distribuir-los millor. Per exemple, no repetim proves diagnòstiques, no pagant per proves inexistents.
amb un únic programa informàtic que no li encarregarem al Tauroni. La nostra prioritat és el pacient, perquè és la pedra angular del nostre sistema, però sobretot l'atenció primària, que és la seva porta d'entrada. Cal assegurar una millor dotació econòmica per als centres de salut, major autonomia i capacitat de resolució i millors mitjans, perquè allà estan els professionals infrautilitzats, infravalorats. També la seva participació en la presa de decisions a través d'aquests consells de salut, transformant-se en consells de veritable participació, escoltant també els pacients. Però no vull acabar tampoc sense parlar dels malalts mentals. L'OMS diu que sense salut mental no hi ha salut. La sanitat valenciana li ha dedicat fins ara el 1,36% del pressupost a la salut mental. Necessitem fer realitat el pla de salut mental treballant amb les famílies i els equips professionals. Més unitats de salut mental segons les necessitats de la població. Moltes hem d'aconseguir, vaig acabant, senyor president, que el sistema funcione. Senzillament, s'ha acabat fer negoci amb la salut de les persones. S'ha acabat d'enganyar a la gent amagant les xifres de la realitat i s'ha acabat perdonar a les empreses dels seus amics els seus incompliments. Adeu a l'opacitat, adeu al Partit Popular, adeu a fer negoci a costa de tots. Benvinguda a la democràcia participativa, un govern sense submissions a Madrid, un govern que defensa la sanitat universal sense cap exclusió. Moltes gràcies, senyora diputada. Benvingut un govern que parle amb tots. Adéu, moltes gràcies. Fer.